Hola a tothom. Amb aquest vídeo, l'Ajuntament i les entitats de la gent gran volem deixar constància de la celebració del Dia Internacional de la Gent Gran, que com totes i tots sabeu se celebra el dia 1 d'octubre. I també vull fer esment a la Setmana de la Gent Gran que venim celebrant des de ja fa 9 anys amb un seguit d'activitats. Sabeu que la pandèmia ha canviat les nostres vides. Vides en el nostre dia a dia, la nostra vida quotidiana, i ha trastocat tots els actes i celebracions que estàvem acostumats a fer. Res està sent igual, com tampoc ho serà aquest any la Setmana de la Gent Gran. A l'hora de suspendre les activitats de la Setmana de la Gent Gran, hem tingut molt en compte que continueu sent un col·lectiu molt vulnerable davant d'aquest virus que en aquests moments viu amb tots nosaltres. Hem de respectar les normes sanitàries de seguretat, evitant al màxim les concentracions de gent i més amb col·lectius vulnerables com és el vostre, el col·lectiu de persones de la gent gran. Tot això ho fem per cuidar-vos. Cuidem-nos per cuidar-vos. El que la pandèmia no podrà evitar és que ens sentim molt i molt orgullosos de la nostra gent gran, que volem continuar aprenent de vosaltres, de les vostres experiències, i que us volem cuidar durant molts anys. Vindran temps millors en el que podrem tornar a abraçar-nos i a fer-nos petons i compartir celebracions. Per això us dic, cuidem-nos per cuidar. Visca la gent gran de Santa Perpètua, sou un orgull. Manifest del Dia Internacional de la Gent Gran 2020, Santa Perpètua de Mogoda. Davant la situació actual de crisi sanitària, social i econòmica generada per la pandèmia del Covid-19, les entitats i col·lectius de gent gran de Santa Perpètua de Mogoda, i creiem que parlem en nom de la majoria de les persones grans de la ciutat, volem expressar el següent. Primer, el nostre més sincer agraïment i reconeixement a tot el personal sanitari i social que està fent un esforç extraordinari sota condicions molt complicades. Volrem remarcar la tasca del personal que atén persones grans, també a la resta de persones que treballen per garantir serveis i subministraments que són encara més essencials en aquesta situació, i a les nombroses iniciatives de voluntariat. Segon, demanem a totes les administracions que segueixin incrementant els recursos i els esforços per garantir els materials i equipaments necessaris per a una atenció sanitària i social adequada i universal, i amb les condicions de seguretat requerides per als i les professionals i per a les persones ateses. Reclamem també que s'apliquin les mesures que calgui per reduir al màxim possible la propagació del virus i els efectes negatius de la pandèmia, posant per damunt de tot els drets de la vida i a la salut i de totes les persones, i minimitzant també els perjudicis socials, laborals i econòmics generals. Si s'han de destinar milions a rescats financers o mantenir càrrecs que fan frau fiscal, ara cal adreçar tots els recursos econòmics necessaris a pal·liar els efectes d'aquesta crisi, sobretot les persones que més la pateixen. Les persones grans són les més greument afectades per aquest virus, per això exigim que se'ns tingui en compte, censurem els discursos discriminatoris de qui vol que no s'atenguin a les persones de més edat, i sobretot reclamem mesures més efectives per evitar la propagació del virus en les residències. Cinquè, en aquest sentit donem total suport al manifest que han signat diverses entitats de persones grans,
al qual també ens hem adherit, i remarquem la necessitat tant d'implantar els protocols adients com de garantir que els equips de cures paliatives presentin assistència a qui ho necessiti, en el seu domicili o al centre residencial. A més, assegurem que si la malaltia porta al final de la vida, la persona afectada pugui traspassar amb dignitat i sense patiment. Sisè, és especialment important que els treballadors i les treballadores que tenen a persones grans a domicili i equipaments disposin d'equipaments i de prevenció, protecció innecessària per al seu propi ús i per les seves persones a què tenen. Volem aprofitar per remarcar la necessitat de garantir i millorar protocols de la prevenció, detecció i atenció als maltractaments a persones grans que es poden donar tant en centres residencials com malauradament ha succeït recentment, com a casa, i que es podrien veure agreujats en la situació de confinament actual. Finalment, voldria acabar enviant un missatge d'ànims, suport a totes les persones grans, a totes les famílies afectades, i demanar a tothom que en moments com aquest tingui ben present la importància d'una aliança entre generacions, petits, joves i grans. Hem de seguir les indicacions de les autoritats i les recomanacions sanitàries, perquè cal protegir-nos i fer tot el possible per protegir a la resta. La protecció de les persones més vulnerables als efectes d'aquest virus depèn de tots i totes. Des de les entitats seguim i seguirem actius en uns moments complexos en què, encara que haguem de canviar o aturar els bons plans i adaptar-nos a noves realitats, la veu de les persones grans ha de seguir-se sentint, i ara encara és més important garantir que s'escolti. Moltes gràcies, molta força i endavant. Moltes gràcies, molta força, endavant. Moltes gràcies, molta força i endavant. Moltes gràcies, molta força i endavant. Moltes gràcies a tots, molta força i endavant.